Primera trobada de la nova junta directiva de Xarxa Comercial. Esteve Blanc segueix al capdavant de l'entitat de comerços que incorpora nous representants. Hem renovat tres càrrecs de tres persones que van plegar anteriorment, continua cinc persones de les que hi havia abans, i hem rejuvenit una miqueta amb gent jove, però que no vol dir que no siguin comerciants de tota la vida, sinó han entrat tres membres nous, una empresa de productes de neteja, que és el Jordi Centelles, ha entrat la Susana, del comerç de Tope, i el Cristóbal Marzo, d'Ofitròpolis. Gent jove, però que té una experiència ja molt gran a Viladecans. Aquests dos anys volem fer unes activitats noves, volem potenciar unes altres tipus d'activitats, volem tornar a repescar aquest firestoc que vam deixar de fer per motius econòmics i tornar-lo a reformular en un format més econòmic, i volem potenciar activitats diferents a les que fem habitualment i en uns períodes on la ciutat no fa res actualment. Una d'aquestes serà la Nit Blanca de Viladecans. Junt amb el Gremi d'Hostaleria, el 25 de juliol reuniran moda, música i gastronomia als jardins de Can Calderón.